Hola, molt bona postdiada de Sant Jordi a tothom. Com que molts només sentim poesia llegida un dia a l'any, he pensat que amb aquest breu vídeo ja en seran dos, oi? En el meu cas, com que mentre llegeixo Ado que em sento, ja compta també. Puig tanmateix llencems pot raure una corrua de miscel·lànies no gens menys, però li rescabalaríem. Això, de fet, no sé què vol dir, però m'ho he pres per escalfar, oi? Així doncs, m'agradaria compartir amb tots vosaltres un gràcil sonet de l'ínclita poetessa d'adopció moianesa que respon al nom de Adelheid Kuilschreiber. Cal precisar en aquest punt que, degut a la dificultat de pronúncia del seu nom i el seu caràcter teutotapeït, tampoc no sol respondre gaire aquesta senyora, Aquesta autora és una alemanya afincada a casa nostra des de fa molts anys i resideix en una gran masia on viu només amb la companyia d'un Doberman nan, que la consola en moments de solitud, i la companyia elèctrica que fa que pugui veure quan es fa fosc com el Doberman nan la consola en moments de solitud. El poema d'avui el trobem al seu recull Parlar dels Eros no sempre és literatura eròtica, d'edicions desinèdites, publicat a finals de novembre de l'any passat, en ple estiu, aprofitant el rebuf de l'enrenou de Sant Jordi. Així doncs, citant un cantautor ibèric de vida dissoluta, espero que gaudiu d'aquestes ratlles, i dels versos també. El sonet diu així: Oda al consolador Satisfyer. Quan ni la xocolata m'apaivaga i noto allà al baix ventre una buidor, quan tot és sec i erm i orfe de bava i ni el sol fluix d'hivern venç la foscor, potser és moment de cercar ajuda externa i és hora de fruir de la cuissó de l'eina pecadora més averna que em gira els ulls tenyint-los de blancor. Amb contorneig sobtat veig la tauleta. Allà al segon calaix rau l'espoleta que encendrà el combustible del plaer. L'encenc. Bronzit amic de piles noves. Em xucla el botó màgic sobre coves i penso que aquest cop no és el darrer. Collons, m'he posat com una moto. O vens o m'espavilo. Ja vinc!